Papi ha vuelto. No estaba muerto, que estaba de parranda. Pelaelles, què tal esteu? Com va l'assumpte? Hòstia, ara sí que feia per lo menos més d'un mes o més de 2 mesos, ja és que no, ja ni me'n recordo de l'última vegada que vaig pujar vídeo. Per favor, però això què vol dir? Això què vol dir, Renau? T'ha passat algo mal? T'has enamorat? Pues no, ni mucho menos, estava d'exàmens en la universitat, estava d'exàmens estudiant, com si fuera un condenat, me tenien explotat, per favor. Però bueno, no us preocupeu, perquè ja estem així en una nova temporada de vídeos de merda, una nova temporada de comentaris de merda, d'esos que vos agraden d'internet. I també anem a comentar, però què significa esta pelada que t'has pegat, Renau, per favor, estava ja fart ja del moño d'estropajo que tenia un moño que pareixia això la cosa més indecent del mundo entero. Però bueno, no anem a enrotllar-nos ja més, ja anem ja a entrar en la matèria que vos mola, Com és un dia especial, no? Com és un dia ja que n'hi ha que fer algo, un evento especial, no? Pues avui vos tinc preparat un vídeo d'estos que no és actual, però volia que formara part del canal, de la trajectòria d'este canal, i volia que formara part d'un dels personatges del Renau, que mereix l'oportunitat de que el reconega la gent. Possiblement molts de vosaltres ja el conegueu, perquè el videoclip té 2 anyets, crec que té amunt i avall té 2 anyets, però bueno, no importa, perquè anem a recordar-lo, i si ja el coneixes, pues mira, enhorabona per tu, tio, de puta mare. El videoclip, per començar, només el vaig tornar a veure, vos tinc que dir que se'm va inflar un poquiu la vena del camot, no? La que va des de la cama hasta l'escrot. Anem a entrar en matèria que sé que és lo que vos mola. Pícaros, es que somos pícaros de mucho cuidado. ¿Qué t'ha paregut la introducció? La introducció és bestial. La Costa Este Records y otras producciones. Otras producciones en plan... Otras. No volem dir noms perquè mos podem clavar un lío, Seguim, que n'hi ha feina per davant. Sí. El Adri. Sí. L'Adri. No digueu que no té la marca de la Ribera, Ahí, ben marcada. Pues ara quan comenceu un videoclip que no se vos olvide presentar-se i si pot ser en acento valencianot, millor. Sí, el Renau. Xina, com més mole, Joder, el puto nas! No oblideu sempre que antes de començar un videoclip teniu que fer una afirmació dient sí, en plan orgasmo, sí, i dir el vostre nom, no? I dir l'Adri, com toca, no? Seguim! Bienvenidos a Rosas y Espinas, sin preocupaciones, haciendo lo que realmente me sale de mis cojones. Y tú ya aprenderás. A veure, això ja té chicha. A veure, bienvenidos a Rosas y Espinas. Bienvenidos, vine así. ¿Qué? Bienvenidos a Rosas y Espinas. Però bueno, però això què és? Este videoclip què vol dir? Això és una merda intergalàctica, per favor. Això és la merda més gran que ha vist des de que se me va olvidar com cagar. ¿Pero qué puta mierda es esta? ¿De qué valen tantas rosas si prefieres las espinas? ¿De qué vale esta canción si prefieres otra vida? Esta canción vale para enseñarte de que no tienes que fer més cançons de Xina, per favor. Para enseñarte de que això és un error y tienes que aprender de tus errores com has dit al principi del vídeo. Perquè sí, perquè han mort 4 raperos ja de veure este vídeo. Prosigamos. Ella es tu enseñanza, equilibra tu balanza, brinda una alianza, ella es la que merece tu confianza. Ella es tu enseñanza, equilibra tu balanza. Què balança vols que equilibre? La de este videoclip és una puta merda o la coordinació de les veus és una puta merda? Quina s'equilibra i la... Ahí sí que s'equilibra la balanza, bé, Brinda una alianza. Què significa brinda una alianza? Qui vols brindar una alianza? En el regne dels meus collons? En ixe regne vols que brindi una alianza? És que no ho entenc, la veritat. Aquestes metàfores jo no les entenc, la veritat. Són ja un nivell superior que ja tens que entendre tu. Com aquesta cançó va dedicar a una xica, supose, cada vegada que esteu de mal rotllo en ella i tot això, este videoclip serveix d'elecció i teniu que brindar una aliança.
No sé com, espero que mos ho diga ell posteriorment, però bueno, ja anem a veureu. Recuerda que para mí ya no haces ni un full, ni un póker de ases. Ya no bailas sobre mis bases. Fracasada, vive tu vida de enamorada. Para mí ya no haces ni un full ni un póker de ases? Però anem a veure. Què significa això? Posa que antes jugava en la xica, no? Jugaven a la xica al pòquer, ella pues solia guanyar, no? Solia guanyar en fulls i en pòquers, i ara pues com estan ja mal, pues ja no... Estic divagant ja en l'inframundo, per favor. Cada volta que esteu de mal rotllo, pues passa això, que sí. És que ja no és que l'estranya d'ella, és que estranya que faci o un pòquer o un full. Hòstia puta, la puta mare. Bestial les metáforas. Seguim, continuem. Vende tus sentimientos a cientos como a mí. Diviértete, creando infecciones que por donde pases destrocen corazones. Ixa risa bona, ixa risa. Creando infecciones que por donde pase arrastren corazones. Quina clase de enfermedad de transmisión de esta chica? Esta chica no sé si tendrá una infección. Lo que sí que tendrá una infección es este videoclip, ¿Vos que te diga quina infección de este videoclip? El SIDA. Este videoclip va crear infecciones, pero a nivel mundial, causar una catástrofe y una epidemia que vamos, que ni el ébola. Ella será la estrella que reduzca para mí a mediodía. Tú quédate con otro jugando a la oca, ya lo perderás todo como yo, porque te toca. Quédate con otro jugando a la oca, ya lo perderás todo porque me toca. És que això de taula és lo que encandilen a una parella. Està fart de que li guanyara la oca i ara serà ell que el guanya la oca i ella ja no va guanyar més a la oca. Vale, ja està bé de jugar a la oca. ¡Hala, fer la mà! Y entendí que las palabras hay que cumplirlas y los actos hay que hacerse cargo. A veces es necesario dar la vuelta a la página y empezar de cero, aunque cueste o duela. El mejor guerrero no es el que triunfa siempre, sino el que vuelve sin miedo a la batalla. Yeah. I aquesta frase del guerrero ha estat bestial. I el plano este de tirar les cartes a l'aigua. I aquest clip que no falta, Cada volta pots trobar-te videoclips pitjors en internet. Jo crec que ja ho tenim bé de veure este videoclip, no? Que este videoclip ha tingut molt que xerrar i molt de... M'ha fet gràcia este videoclip. Això que estàs ahí en casa i ves un videoclip, no? Ai, que gràcia. Jo crec que ja ho tenim bé per avui, no? Perquè ja hem analitzat prou a l'Adri. Per almenys se ho treballa ell, no? Com altres persones, com per exemple... Yo como músic me jode, es que me jode, tío. Me jode que estiga la indústria de la música tan influenciada i tan marcada per els putos diners. Però bueno, ja no me calente més, perquè sé que si me calente ja me comencé a agarrar la càmera. Jo crec que ja ho tenim bé. Espero que vos hagi agradat el vídeo, no? Que se ho hàgiu passat superbé d'estos que dius, ai, m'ha fet gràcia, no? I ja està, i que lo passen bien i que hasta el pròxim vídeo, que a lo millor el Puche, pues no. I espero que vos hagi agradat el vídeo, Ale, a pasarlo bien. Ale. Y que no me digan en la esquina el venao, que eso a mí me mortifica. El venao, que no me voceen en la esquina el venao, eso mira a mí me mortifica. El venao. Joder, no pudieron, desde que se me va.